No? Hem pogut escoltar diversos sectors empresarials i professionals al llarg del dia d'avui. Hem pogut escoltar doncs, el sector de la cultura, de l'acadèmia, de la creació artística, de les organitzacions sense ànim de lucre, de les ONGs, també vessants institucionals, i tot i que aquest acte doncs, està coorganitzat per la patronal, doncs, també tenim la veu dels sindicats. I qui millor no? per donar-los veu que el senyor Gabriel Ubach Valdivia, que és el secretari general de la Unió Sindical d'Andorra i que ens presenta un títol de ponència que ja per ell mateix és una declaració de principis i que en diu el següent: cal una Europa social i no tant una Europa del capital. Senyor Ubach, quan vulgueu. Bueno, jo sí que crec que no em repetiré, com d'altres ponències que hi ha hagut avui, però sí que cal és el que hem defensat des del principi, des de l'inici de les converses, que llavors eren converses de la possible acord d'associació entre Andorra i la Comunitat Econòmica Europea, de poder defensar tot el tema social i laboral al Principat d'Andorra. És un tema que va molt conjugat amb el que avui en dia preocupa a tots els sindicats europeus. Unió Sindical d'Andorra fa més de 10 anys que és membre de la CES, la Confederació Europea Sindical, i per tant estem en contacte permanent amb els sindicats europeus. I els problemes avui en dia estructurals que tenim a dins del país, com és l'habitatge, com és els salaris, com és les pensions, que ara estan tan de moda, no és un tema que és intrínsec d'Andorra, és un problema que tota la Unió Europea arrossega conjuntament amb nosaltres. I aquest encaix que hauríem de fer, nosaltres veiem des dels sindicats europeus i des de la Unió Sindical d'Andorra que hauria d'anar més cap a la vessant social. S'ha construït una Europa des del seu inici, pensant més que res en un intercanvi econòmic, però no tant en un intercanvi social i un intercanvi entre els treballadors de tota Europa com s'hagués tingut que fer en el seu moment. Això ha fet que molts dels treballadors i treballadores de la Unió Europea comencin a recelar una mica d'aquesta Europa que estem parlant. No? És molt maco parlar d'una Europa d'unificació, d'una Europa de benestar, d'una Europa econòmicament forta, però també s'ha de tindre en compte que si la societat no avança amb l'economia, difícilment podrem tindre una Europa completament plena i que doni satisfacció a tots els seus habitants. Els treballadors europeus estan molt preocupats, perquè a més dels problemes intrínsecs que estava parlant fa un moment, ara ens trobem amb la crisi del Covid. Hem vingut d'una crisi anterior deguda a la crisi del totxo, com coneixem aquí a Andorra, i que a tota Europa també l'han viscut. I a més tenim un problema bastant greu, que és el jovent i la gent més gran de 50 anys que s'estan quedant sense feina, no poden trobar feina, i això crea que hi ha tota una sèrie de persones que es troben completament marginades pel sistema, tant a Europa com a Andorra. El que cal, i és l'enunciat de la meva ponència, és una Europa més social i no tant una Europa del capital. Cal que Europa reflexioni una mica quins són els principals actius d'aquesta Europa. Si hem de crear una Europa, hem de tindre en compte, evidentment, el capital, però també els temes socials. I quan parlem de temes socials, també podem parlar de la bretxa que hi ha encara en tota Europa i també a Andorra, entre els homes i les dones, i entre ells també podem començar a parlar amb el diferencial enorme que està existint entre el nivell de vida i els salaris que s'estan pagant, no solament a Andorra, sinó a tota Europa. És per això que des de la CES i Unió Sindical d'Andorra estem fent un esforç enorme a nivell d'interpel·lar la Comunitat Econòmica Europea a través de la seva comissió per poder desenvolupar tota una sèrie de factors que puguin donar, si no, veu, si solució a tots aquests problemes estructurals que tenen tots els països europeus i, com no, també Andorra. Nosaltres la intenció que tindríem és que es pogués fer un treball conjunt amb tots els sindicats europeus, amb la Carta Social Europea i conjuntament amb la Comunitat Econòmica Europea per poder avançar en tots aquests punts i avançar en conjunt, és a dir, tots junts. És inverosímil que avui en dia, tal com està plantejant l'Europa actual,
cada país faci una mica el que cregui convenient amb els temes socials, no així amb d'altres temes que nosaltres pensem que el tema social és tan capdalt o més que els temes econòmics. Hem de tindre una legislació que sigui bona per tota, hem de tindre uns salaris que siguin equiparables a tota Europa per poder donar una solució a aquesta disbauxa que hi ha avui en dia a dins de la societat europea. Encara és més greu quan parlem dels treballadors desplaçats o els treballadors autònoms, que aquí tenim un altre greu problema. Quan parlem de treballadors desplaçats, són gent, treballadors, que van d'un país a un altre i que s'han d'adaptar, depèn els jocs que tenen cada país, no? Les regles del joc de cada país. Això ens crea uns problemes bastant importants, perquè la realitat és que no hi ha una legislació comuna a nivell de temes de treball, hi ha unes pinzellades i a partir d'aquí cada país aplica la legislació com veu o entén. Nosaltres pensem, i conjuntament amb la CES, ara estem ficant el focus en que això ha d'haver un canvi radical. Europa no pot donar l'esquena als seus treballadors. Europa no pot donar l'esquena als seus habitants. Europa ha de donar una solució als problemes actuals de tota la societat europea. Però també hem de ser capaços d'entendre tota aquesta massa de treballadors desplaçats, i avui en dia, malauradament, és una gran massa que ens està arribant de molts països que en els seus països d'origen tenen guerres o tenen situacions crítiques de passar gana, i que Europa, d'alguna manera, haurà d'assumir una part d'aquests treballadors. Però, clar, ha d'assumir aquests treballadors evitant, sobretot, que hi hagi les possibilitats de frau ni que hi hagi les possibilitats d'engany amb aquesta classe treballadora que ens arriba de països molt tocats i que han de ser capaços, tota Europa, de fer un front comú. Aquest front comú ja el tenim en marxa, vull dir, ja hem començat a fer-lo, però avança tímidament. Des de la CES i des de la Unió Sindical d'Andorra, el que volem és una harmonització de tot el que són els tractats que facin referència al treball i, sobretot, als temes socials per poder desenvolupar una Europa més social i cada dia puguem caminar cap a un sentit, que és que no hi pot haver un benefici econòmic si no hi ha un benefici social alineat al seu costat. I això és el que avui en dia trobem a faltar tots els treballadors i tots els sindicats, és el que estem reclamant a la Unió Europea i, per tant, nosaltres també ho reclamarem al nostre país, que serà Andorra, a dins d'aquest acord d'associació. I sense més que dir, agrair-vos d'haver-nos estat escoltant i fins a la pròxima. Moltes gràcies, senyor Ubach. Ara tornem una mica al que ha estat, una constant aquesta tarda, en aquesta segona sessió. Al matí tot era més previsible, no? Però a la tarda també tenim doncs, alguns dels ponents que ens havien d'acompanyar que finalment per raons diverses no ens poden acompanyar. És el cas del senyor Albert Fornesa i del senyor Ramon Pujol de l'Associació d'Agents de Duana d'Andorra, no? De les empreses que fan de transitaris, que tenien preparada doncs, també una intervenció i que finalment no poden ser aquí. Abans de la pausa, però, ara fa una estona m'ho recordava la presidenta de la SAC, sí que tenim el compromís d'una ponència escrita d'algú del sector de l'esquí. Com tots sabeu, doncs el sector de l'esquí és un sector que és molt important al país i que hauria d'estar sens dubte avui aquí, però que aquests dies són especialment complicats per ells, no? Perquè estan tot just preparant l'arrencada de la temporada d'hivern, molts d'ells estan fins i tot desplaçats fora d'Andorra representant aquesta temporada doncs, en els mercats veïns. Avui que parlem d'accés a nous mercats i de aquesta porositat de les fronteres doncs, que ha permès que Andorra sigui on és. El que sí que tenim són quatre ratlles que ens ha enviat el senyor Enric Barbier, que és el director tècnic de Gran Valira en Cisa. Són un esbós, jo diria que és més aviat un esbós de ponència, però que són dues idees que podríem compartir, si us sembla bé, les llegeixo ràpidament amb vosaltres.
S'ha centrat en dos aspectes que crec que són importants. Un és l'aspecte normatiu i l'altre són els ajuts que es podrien rebre. No? L'aspecte normatiu, en el sentit de quina adaptació, quin esforç adaptatiu representaria per al negoci de l'esquí, i en el cas d'ajuts, doncs, per les subvencions que alguns camps de neu, estacions d'esquí, han pogut rebre en algun moment. No? Camps de neu, evidentment, europeus. Pel que fa a l'aspecte normatiu, el que ens diu el senyor Barbier és que a nivell reglamentari, no, avui Andorra es basa habitualment i majoritàriament en la normativa francesa, ja que des d'un bon inici, no, quan es va desenvolupar aquesta normativa, que va ser una de les primeres a desenvolupar-se a Europa, la majoria de constructors i de professionals presents al Principat, doncs, s'havien format en aquesta normativa. Des de l'any 2014, però, en alguna ocasió també s'ha optat per utilitzar com a referent normatiu les directives comunitàries en aquells casos en què fos més favorable. Per tant, la situació de les estacions d'esquí andorranes, no, doncs, no hauria de canviar de manera dràstica ni de manera molt profunda amb la incorporació de normativa comunitària, perquè en el fons ja l'estan, o de normativa europea, perquè en el fons ja l'estan fent servir. No? El que s'hi diu és, des del coneixement que el sector de l'esquí té, la situació competitiva del sector de l'esquí a Andorra, doncs, està segurament més ben preparada per competir, doncs, que podria estar el sector en països com França, com Itàlia, com Àustria, com fins i tot Suïssa. No? I pel que fa als ajuts públics, considera que seria molt difícil que Andorra segurament pogués optar aquest tipus de subvencions per no formar part com a estat membre de la Unió Europea, i perquè a més, doncs, vol mantenir-se amb aquest estatus de país tercer per mantenir una fiscalitat, diu, més aviat lleugera. El que sí que seria interessant seria aconseguir una certa homogeneïtzació de les formacions i una homologació i reconeixement dels diplomes, entenc que vol dir dels professionals del sector de l'esquí, no? I doncs, continuar treballant, no, perquè Andorra, no, un comunitat... perquè Andorra, per a un comunitari, per a un treballador comunitari, sigui equivalent al temps treballat a Andorra com al temps treballat a qualsevol país de la Unió Europea, a efectes de poder-se acollir, doncs, a prestacions socials. Aquesta és l'aportació per ara breu i molt concisa del sector de l'esquí. Jo crec que amb això podríem passar a la pausa de la tarda, no? Una pausa d'uns 20 minuts. Reprendrem després de la pausa amb l'aportació del president del grup parlamentari socialdemòcrata, el senyor Pere López, també en format de vídeo, com la que veiem abans del ministre, i seguirem, doncs, amb el món editorial, amb el senyor Oliver Vergés, amb la participació del senyor Landry Riba, del secretari d'Estat d'Afers Europeus, amb la participació de la senyora Cristina Rico pel que fa al sector de la gestió de residus, ella és la directora de Cetrassa, la ponència del senyor Gabriel Dalleres pel que fa al transport de viatgers, també en format, diguem-ne, online, el senyor Ivan Lara, doncs, que és el coordinador del Centre d'Estudis de Ciència Política i Relacions Internacionals d'Andorra, i finalment clourà l'acte, doncs, el president de la Confederació Empresarial Andorrana, el senyor Gerard Cadena, i el cap de govern, el senyor Xavier Espot. Ens retrobem d'aquí a 20 minuts i moltes gràcies per la seva atenció. Bona tarda a tothom. Els donem, en nom de la Societat Andorrana de Ciències i de la Confederació Empresarial Andorrana, novament la benvinguda després d'aquesta darrera pausa, no, doncs, el que serà ja la recta final, encara llarga, d'aquesta 22a jornada de la Societat Andorrana de Ciències, que porta per títol Andorra i el seu encaix positiu amb la Unió Europea, i que compta amb el patrocini del Comú d'Andorra la Vella, del Govern d'Andorra i de Crèdit Andorrà. Al llarg del dia d'avui, des del matí i fins a quarts de set de la tarda, doncs, hem donat veu i seguirem donant veu a representants del món empresarial, del món de la cultura, de l'acadèmia, de la recerca, dels agents econòmics i socials, i també a representants institucionals. És el cas de la intervenció del senyor Pere López Agràs, president del grup parlamentari socialdemòcrata, que, doncs, com aquells que ens segueixen avui en streaming a través del canal de YouTube de la SEA i a través de la web del Diari d'Andorra, no està presencialment a la sala, però sí que ha deixat el seu testimoni, que veurem a continuació.
Bones, avui malauradament no puc ser amb tots vosaltres perquè en el moment que esteu fent aquesta reunió estic tornant del Kirguistan, on he estat en un procés d'observació electoral com a membre del Consell d'Europa. Donat que la Societat Andorrana de Ciències doncs, ha ofert aquesta possibilitat de poder fer un petit vídeo perquè sigui difós, doncs, avui, just abans de marxar cap al Kirguistan, doncs us faig arribar les veus reflexions que m'agradaria compartir amb vosaltres, lamentant realment no poder ser amb vosaltres, fer-ho en persona i poder debatre al voltant de les idees que us vull parlar. Vull parlar, ens volem manifestar en relació a la certa preocupació que hi ha pel futur de les professions liberals al nostre país en el marc de la negociació de l'acord d'associació amb la Unió Europea. És conegut que una de les quatre llibertats és la llibertat de lliure establiment i, per tant, doncs és evident que ha d'haver-hi una obertura cap a la possibilitat de que professionals liberals d'altres països es puguin establir al nostre país per exercir professionalment. Tanmateix, cal recordar que si aquest procés d'obertura doncs, es pot fer de manera adequada, s'ha de fer protegint els interessos dels professionals liberals, situant-los doncs, en un marc d'igualtat amb aquells professionals que puguin venir d'altres països, i en aquest sentit doncs, algunes de les informacions, és veritat que no hem tingut ocasió de parlar amb el govern plenament, que ens estan arribant, doncs ens fan discrepar una mica de la línia que s'està seguint des del govern, i que si això fos així doncs podria obtenir unes conseqüències molt perjudicials pels professionals liberals del nostre país. Sent el dret d'establiment una part fonamental del mercat únic de la Unió Europea, des del Partit Socialdemòcrata entenem que requerir per futures col·legiacions coneixements específics de legislació andorrana, requerir coneixements específics de la llengua andorrana i, evidentment, tots els mateixos requisits de col·legiació que es fan pels propis andorrans o residents que exerceixen aquesta professió liberal, ha de ser una condició que Andorra ha de posar damunt de la taula. Un professional liberal és una persona que està en condicions d'oferir un servei de qualitat a la persona que el contracta i que, per tant, s'ha de poder relacionar amb els altres professionals del país, s'ha de poder relacionar amb l'administració pública, s'ha de poder relacionar i oferir els seus assessoraments o les seves informacions amb la llengua del nostre país, i, per tant, algunes de les informacions que han sortit en aquest sentit no només ens semblen que són o que poden ser molt perjudicials pel futur dels professionals andorrans, sinó que, a més, va en contradicció amb el principi que ha de ser clau de defensa de l'activitat per part dels col·legis professionals, que és la d'oferir el màxim servei amb la màxima qualitat, i que, per tant, la persona que contracta aquest servei sàpigui que la prestació estarà a l'alçada del que demana. Nosaltres, en aquest sentit, estem totalment compromesos a fer compatible tant aquesta lliure establiment per part de professionals que puguin venir de fora com amb aquestes regles que no s'entendran de ser molt clares i contundents, i la negociació no sabem exactament si s'està portant per aquests termes. Sí que hem estat en contacte doncs, amb els col·legis professionals, i és evident que hi ha un neguit i una preocupació molt gran en aquest àmbit. Potser la informació no s'ha passat amb prou claretat, o potser no s'està entenent la rellevància que pot tenir pel futur de l'economia del país l'activitat que el dia a dia, en quant a la seva importància econòmica i en quant a la qualitat que s'ha d'oferir als ciutadans del nostre país, pot tenir aquesta col·legiació professional. De nou, lamentant no poder-ho debatre amb vosaltres presencialment, i dient de nou que m'hauria agradat molt poder-vos a més aprofitar per saludar-vos, aquestes són les reflexions que en aquest moment us vull fer avinents a l'espera de retrobar-nos ben aviat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor López, per la
seva aportació a distància, mai més ben dit a distància. No? Un altre sector que hauríem de tenir en compte avui i que volem tenir en compte és el sector editorial, i en aquest sentit ens acompanya el senyor Oliver Vergés Pons, d'Anem Editors, que intervindrà amb una ponència intitulada Llibres d'Andorra en el context de la Unió Europea. Senyor Pons, quan vulgueu. Cap problema. Bona tarda, molt bona tarda a tothom. Bé, en primer lloc, voldria donar les gràcies als organitzadors, a la Societat Andorra de Ciències, a la Confederació Empresarial Andorrana, per donar-nos la possibilitat avui de ser aquí i presentar una mica la nostra realitat editorial i també doncs, quines perspectives tenim de futur en aquest marc de l'acord d'associació de la Unió Europea. Com saben, el sector editorial andorrà en els últims anys ha viscut un auge important i avui en dia som un seguit d'editorials que estem publicant un bon nombre de llibres regularment durant tot l'any aquí a Andorra. Tanmateix, a excepció d'alguns casos molt concrets, com la recent creada editorial Trotalibros, que potser doncs, han vist en algun moment per les xarxes, o la històrica editorial Límits en el seu moment, la realitat del llibre andorrà s'ha circumscrit moltes vegades i en moltes ocasions només al Principat d'Andorra. És a dir, les editorials andorranes hem fet sobretot llibre d'Andorra i hem venut, el nostre mercat principal ha estat el mercat andorrà. Això és comprensible, evidentment, perquè doncs, un editorial és lògic que publiqui i tingui doncs, més pes i més relació allà on està establerta, però també hi ha un seguit de condicionants que han fet que el llibre d'Andorra sigui un llibre eminentment local. I, sobretot, les qüestions frontereres i la realitat, en aquest sentit, de la relació entre Andorra i els territoris veïns són els que han condicionat doncs, aquest tipus de publicacions. Creiem doncs, que en l'acord d'associació hi pot haver unes certes perspectives de futur per canviar i perquè els nostres llibres, que els fem les editorials andorranes, doncs, es puguin vendre amb facilitat, que aquesta és la qüestió clau, fora del Principat d'Andorra. Si fem una mica de contextualització, avui en dia les editorials establertes a Andorra es troben amb un seguit de dificultats que fan que la presència dels seus productes, dels seus llibres, sigui pràcticament nul·la tant al territori de Catalunya, on compartim doncs, llengua i per tant doncs, seria lògic que hi haguessin un bon nombre de publicacions nostres, com també doncs, en altres territoris europeus. Els motius són bàsicament les traves frontereres que ens trobem actualment, els costos d'exportació dels llibres des d'Andorra, tant des del punt de vista duaner com fiscal, i també doncs, les dificultats de gestió a nivell doncs, de fiscalitat, comercial, financera, doncs, ens dificulten enormement fer arribar aquests llibres a clients de fora del Principat. D'altra banda, les llibreries de fora d'Andorra també doncs, tenen el problema que si volen treballar amb nosaltres, és a dir, amb empreses andorranes, necessiten portar una comptabilitat a part i, per tant, això condiciona que un llibre que pugui ser, puc pensar ara mateix amb el Boris I de l'Antoni Morell, una llibreria que només vulgui tenir un exemplar d'aquest llibre, doncs, si ha de fer tota una gestió financera a part en la seva comptabilitat pròpia, doncs realment acabi descartant aquesta opció per només guanyar-hi 2 o 3 euros. D'altra banda, això ens condiciona sovint a passar doncs, per distribuïdors tercers, a no poder fer nosaltres l'operativa de distribució a les llibreries de fora d'Andorra, o bé a fer, bàsicament, el que es coneix com crear una altra empresa dins del territori de la Unió Europea, que això no només ho han fet les editorials, i que de fet és el cas de l'editorial que represento, que hem decidit doncs, crear una empresa a la Seu d'Urgell per tal de poder facilitar tota aquesta operativa. D'altra banda, tenim també la dificultat per la venda de llibres per internet, relacionada també amb el que comentava fins ara, i també la impossibilitat de treballar amb dipòsits, que això també és una qüestió important perquè les llibreries de fora d'Andorra, i també les andorranes, evidentment, si poguessin, treballarien amb dipòsit i per tant no haurien de comprar tots els productes per oferir-los als clients, els hi podria deixar i liquidar només aquells que han estat venuts. Quin és el problema? Que tots els llibres que passen per la frontera, tant sigui de pujada com de baixada, han de passar amb una factura de venda i, per tant, els dipòsits són actualment impossibles. Hi ha diverses vies que hem trobat les editorials per solventar aquest tipus de problemàtiques. Una d'elles, ja la comentava, és crear una empresa dintre de la Unió Europea i, per tant, doncs, fer-nos nosaltres la venda i la pujada i la baixada entre l'empresa d'aquí Andorra i l'empresa que tinguem a la Seu d'Urgell i que després sigui aquesta empresa, dic de la Seu o Rodalies o a Catalunya on sigui, que després sigui aquesta empresa la que vengui les llibreries i, per tant, doncs, com que ja és una empresa dintre de la Comunitat Econòmica Europea, doncs ja no té tots aquests problemes que comentava.
Altres opcions són mantenir doncs, la seu fiscal aquí a Andorra, però realitzar tota l'operativa comercial, tota la gestió, impressió dels llibres, venda dels llibres, des de fora d'Andorra i, per tant, treballar, per exemple, amb impremtes de fora del Principat i que els productes mai posin els peus aquí a Andorra, a excepció d'aquells que siguin només necessitats per les llibreries que els hagin de vendre. I l'altra opció, que aquesta penso que és la més malaurada, és el fet de renunciar al mercat internacional i optar només, exclusivament, per al mercat local d'Andorra. Val a dir que cap d'aquestes tres solucions és bona. Primer, perquè si només optem pel mercat local, el coneixement que hi ha d'Andorra fora d'Andorra és molt limitat a nivell del món cultural. I també, d'altra banda, perquè doncs, les altres dues solucions tampoc són bones, perquè deixen doncs, que el teixit empresarial andorrà no es beneficiï de la nostra tasca. Si nosaltres imprimim a fora d'Andorra, si nosaltres utilitzem transportistes de fora d'Andorra, les empreses andorranes no es beneficien en cap cas de la nostra tasca. Bé, creiem que hi ha un seguit d'implicacions positives que pot tenir l'acord d'associació, perquè doncs, pensem que el fet de que es pugui negociar una lliure circulació de mercaderies hauria de facilitar que totes aquestes traves desapareguessin. De fet, buscant una mica la informació dintre de la Unió Europea, com defineix la lliure circulació de mercaderies o el mercat únic, ens diu que les empreses que efectuen transaccions comercials a Europa poden beneficiar-se del mercat únic de la Unió Europea i també de determinats acords comercials amb altres països europeus. Això significa que la majoria dels seus productes poden circular lliurement dins d'aquest territori sense cap cost afegit i sense restriccions quantitatives. Això es coneix com a lliure circulació de mercaderies. Així és tal com ho defineix la Unió Europea i el mercat, el sistema que nosaltres, les empreses andorranes que ens dediquem, sobretot a la producció de llibres, però entenc que no només nosaltres, ens interessaria doncs, de formar part. Per tant, hi hauria d'haver una eliminació dels aranzels, que de fet ja no hi són, aranzels pels nostres productes, pels llibres, que ja no hi són, però també l'eliminació dels que podríem dir-ne, entre cometes, aranzels burocràtics, és a dir, totes les taxes que ens suposa a nosaltres el pas a través dels transitaris i també el pagament de taxes fiscals relacionades amb l'IVA o l'impost de valor afegit que tingui cada país. De fet, l'element més característic del lliure comerç a la Unió Europea és la capacitat de les empreses d'estar dintre del registre d'operadors intracomunitaris, que permet que totes aquestes empreses puguin vendre productes a qualsevol punt de la Unió Europea sense la necessitat d'establir-se en el país concret on fan la venda i, a més, sense la necessitat de pagar un impost, un IVA, un IGI, en aquell país en concret fins a una limitació de facturació que és molt elevada i que ja els he dit que en el cas dels que ens dediquem a la venda dels llibres no hi arribaríem en absolut. Absolut. Si les empreses andorranes no podem donar-nos d'alta com a operadors intracomunitaris, realment nosaltres creiem que no tindrem una circulació de mercaderies tal com nosaltres ens agradaria o com creiem que hauria de ser per part de superar totes aquestes traves que comentàvem al principi. De fet, ja els he dit que nosaltres volem vendre els nostres productes amb igualtat de condicions a tot arreu i si no som operadores intracomunitàries en aquest mercat únic, aquesta situació doncs, creiem que no canviarà i que ens quedarem tal com estem actualment. De fet, hi ha un altre tema que ens preocupa i és que si es manté la situació actual, pensem que nosaltres tampoc no podrem vendre els productes de manera igual a tot el mercat europeu. Bàsicament per una qüestió, perquè els fronterers, en principi, seguiran fent la tasca d'entrada dels productes a França i a Espanya i, per tant, doncs, el pagament que haguem de fer nosaltres serà de l'IVA o del TVA, en el cas francès, però un cop haguem fet aquest pas, si nosaltres volem vendre els nostres llibres, per exemple, a Itàlia, Grècia, Bulgària, qualsevol país de la Unió Europea, a més, haurem de pagar l'impost de l'IVA que tinguin aquests països en concret. Per tant, la factura dels nostres costos es van encarint i els nostres marges com a editors es redueixen, que a més hem de tenir en compte que són bastant reduïts. Pensem doncs, que si nosaltres no podem entrar en aquesta dinàmica del registre d'operadors intracomunitaris, que esperem que sí, que hi puguem entrar i que això doncs, sigui una perspectiva de futur per a nosaltres, la situació doncs, per nosaltres quedarà força igual al que tenim actualment. Pensem, a més, que el llibre és un bé d'interès cultural, és a dir, sí, estem d'acord que és un producte, que les nostres empreses treballen amb una lògica de caràcter mercantil, però nosaltres creiem que estem fent un producte d'interès cultural que creiem que es podria negociar o que s'hauria d'intentar negociar
que superés aquestes traves frontereres i burocràtiques per tal de facilitar també el coneixement i la difusió de la cultura andorrana fora d'Andorra. Per tant, i amb això sí que ja concloc, crec que les solucions enginyoses que hem trobat fins ara a les editorials andorranes per vendre els nostres llibres fora del Principat són només pedaços i que necessitem que l'acord d'associació pugui contemplar aquests canvis que ens facilitin que els llibres d'Andorra també puguin arribar amb facilitat a tots els territoris de la Unió Europea. Moltíssimes gràcies.